Catalunya tindrà la grossa de Cap d'Any, serà molt similar a la rifa de Nadal. De fet, està pensada per competir-hi, però amb l'objectiu de recollir diners per fins socials. La Generalitat n'està tancant els detalls, però ja se'n coneixen alguns. El dècim de la grossa de Cap d'Any costarà 5 euros i el primer premi serà de 100.000 euros, és a dir, es pagaran 20.000 euros per cada euro jugat. Són les mateixes regles que a la rifa de Nadal, joc que gestiona loteries i apostes de l'Estat. Aquest projecte català, segons el Departament d'Economia i Coneixement, està molt avançat i tot apunta que les butlletes es posaran a la venda a finals de setembre. El sorteig es farà el 31 de desembre i tindrà segon i tercer premi. Per al segon, de cada euro invertit, un premi de 6.500 i per al tercer, 3.000 euros per cada euro. La comercialització serà en tots els establiments on ara es venen els diversos jocs d'apostes catalans, com per exemple els estancs o els bars. També es podran comprar els números de la sort en supermercats i grans superfícies. Nadal és una de les èpoques en què la gent gasta més en loteria, per costum. Si es publicita bé, sí que la gent ho comprarà. Sí, podria anar bé. 47.752.000 euros. El que queda per perfilar del nou sorteig és la seva posada en escena, el lloc i l'hora, qui i com es cantaran els números i premis. Seran aires de canvis per als que ja segueixen la tradició dels jocs d'atzar per Nadal. L'any 87 la Generalitat va posar a la venda la primera butlleta de Loto Ràpid. Molta gent que va guanyar premis petits, encara en pessetes, repetia apostes buscant el més gran, el d'1 milió. Estic atabalat aquí que no sé ni com atendre tota la gent que ve. Des d'aleshores s'han creat 5 jocs d'atzar més. Per les vendes del 2012, la Generalitat va ingressar gairebé 40 milions d'euros. Al voltant d'un 60% es destina als premis i la resta a programes socials. L'últim any, segons el Departament de Benestar Social, aquests diners han servit sobretot per a obres de millora de residències de gent gran i d'altres equipaments per a infants i persones discapacitades. En els últims anys de crisi, les vendes de loteries de Catalunya han anat caient. Des del 2008 s'han reduït un 35%. La nova loteria de Cap d'Any podria contribuir una mica als comptes de la Generalitat en un moment en què el govern està centrat en el pressupost del 2014, que el Departament d'Economia voldria quadrar augmentant els ingressos i sense haver de fer més retallades. De moment, els partits de l'oposició ja han criticat que el joc sigui una de les vies escollides per incrementar els recursos de la Generalitat.